Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. Avui hem de començar la informació esportiva parlant de Rafa Nadal i el seu èxit en el gran slam del Open d'Austràlia. Va disputar la final. Poques persones s'imaginaven que pogués jugar a la final i ho va fer davant Roger Federer. No va aconseguir la victòria perquè va perdre per 4-6, 6-3, 1-6, 6-3 i 4-6. Un Rafa Nadal que després d'aquest gran slam ara tindrà dues setmanes de descans. No viatja a Croàcia per jugar la Copa Davis. El metge ha dit que descansi i debutarà a Rotterdam. Han d'esmentar que Rafa Nadal, després d'arribar a aquesta final del gran slam d'Austràlia, queda 6è del món. Ha pujat llocs el tenista mallorquí, que demostra estar en un gran moment de forma. Ara descansar i veurem el que passarà a Rotterdam, perquè comença ja la nova temporada per Rafa Nadal i aquest èxit total del tenista mallorquí. Enhorabona. I hem de parlar de futbol, hem de parlar del Real Mallorca. L'equip mallorquista no va poder guanyar en el Cádiz, a l'estadi de Somos. Me'l van tenir conformar amb un empat a 0. Però l'equip mallorquinista, de cara a aquest encontre, ha tingut petits problemes, perquè perdrà d'entrada a Juan Rodríguez. Atenció, que Juan Rodríguez estirà entre 6 i 8 setmanes fora del terreny de joc. Àlex Vallejo ha patit un petit cop que s'espera que es pugui recuperar pel partit de diumenge a les 12 del migdia dins el camp del Real Oviedo, i el que també s'ha confirmat avui és que Damià Sabater ha estat cedit fins lo que resta de temporada en el Lugo. Després d'aquest empat aconseguit per el Real Mallorca, la classificació ha quedat de la següent manera. Com veurem, sortim encara del descens. El líder és el Levante amb 49 punts, seguit del Girona amb 42. Cádiz 37, Getafe 36, Valladolid 34, Tenerife 34. Aquests quatre equips promocionarien. 32 per Lugo, Reus, Sevilla Atlètic i Oviedo. El Numancia en 30, girant pàgina i mos trobam amb ells també en 30, Alcorcón i Huesca en 29, Saragossa 28, Córdoba 27, Rayo Vallecano 25 i el Real Mallorca també amb 25 punts, a un punt de la zona de descens, que ocupen Almeria, Múrcia i Mirandés en 24 i tanca la classificació al Nàstic en 32. Després del partit, el protagonista va ser Javier Olaizola, que comentava lo següent. Nos ha faltado un poco más de contundencia de cara a gol. Y en definitiva, pues me hubiera con la sensación de que podíamos haber ganado, pero también de que en alguna jugada puntual nos podían haber marcado ellos. Bueno, me sabe a poco porque yo soy ganador y todo lo que no sea ganar lo entiendo mal, lo canalizo mal. Pero valorando fríamente el comportamiento del equipo, se ha vuelto a mejorar. Nos ha faltado el gol, que sería adornar ya el partido de hoy. Y en definitiva, vamos en la línea encaminada de la que nos habíamos marcado cuando cogimos el primer equipo. I després també va parlar l'entrenador mallorquinista Javier Olaizola dels canvis que va realitzar en el partit i de les lesions. Que sabíamos que iba a ser largo, que teníamos, entendíamos que quizás en los minutos finales era donde se podía ganar, y al tener que hacer dos cambios ya en la primera parte, pues te condiciona un poco la posibilidad de manejar el banquillo de cara a la segunda. Cambio de Lekic es porque físicamente ya no estaba bien, le costaba incluso llevar a cabo su fuerte, que es el peinar pelotas, el quedársela, y hemos buscado la alternativa de la velocidad. Un dels protagonistes també va ser Juan Domínguez, que valorava el resultat i que deia que ells el que volen és anar sumant 3 punts, però si en sumen un, doncs mos han de conformar. Creo que quizás si tenía que caer para algún lado, desde mi punto de vista, tendría que ser para el nuestro. No estamos contentos por el punto porque nosotros buscábamos la victoria, pero también ellos son un gran equipo, de hecho la clasificación lo dice así. Ya te digo que nosotros nuestra idea es ganar de 3 en 3 puntos, no nos sirve el empate ni en casa ni fuera. Creemos que tenemos equipo para conseguir la victoria en cualquier sitio. Qui va tornar després a la llarg del partit va ser James, un dels jugadors que ha pujat de filial en el primer equip. I ell valorava després de l'encontre quina era la seva situació personal. Hay muy buenos compañeros, la plantilla es bastante buena y la verdad es que me apoyan bastante, me ayudan y
La verdad es que me siento cada día que entreno ahí con ellos en el primer equipo, que estoy súper contento, me va mejor. Para nada, para nada. Hay que seguir trabajando. Al fin y al cabo, yo tengo ficha de filial y hay que seguir trabajando para intentar hacerme un hueco en el equipo y aportar mis características i el que jo sé fer. I anem a parlar de la segona divisió B. Mirin, però, les coses varen rodar bé en els dos equips. A l'Atlètic Baleares, que va aconseguir una victòria important per 1-2 i també la victòria del Mallorca B dins el camp del Cornellà. 1-2 pel Mallorca B a Cornellà i 1-2 pel Baleares a Gavà. Un Atlètic Baleares que cada vegada s'està atracant més a la zona de fiquet-se de cara en els play-offs d'accés. Es troba en el 7è lloc de la classificació en 34 punts. Idò, enhorabona en el Baleares i en el Mallorca B. I res més, recordin que tota l'actualitat esportiva era el nostre diari digital Mallorca Esports i avui a les 10 del vespre una nova edició de Fora de Joc. Parlarem de la situació financera del Mallorca i de l'empat davant el Càdiz. I ara mateix arriba Ana Maria Puiggròs amb el seu debat polític de Top 4. No s'ho perdin, no quin dia, no val la pena. Adéu-siau, bona nit. Con una flota moderna y de última generación, trabajamos al servicio de nuestros pasajeros. Somos una de las aerolíneas más puntuales del mundo. Porque pensamos en ti. Air Europa es una compañía certificada en seguridad, calidad y medio ambiente. Te llevamos a más de 45 destinos. Air Europa. Cada detalle cuenta.